Hola, un dia més. Avui vos presentem una invitada molt especial. Tenim amb nosaltres a Susan Langer. Aquesta filòsofa nord-americana es centra en la simbolització que realitza les activitats humanes en l'art, religió i ciència. Avui, des del punt de seu bit de vista, ens parlarà sobre el maltracte animal. Bon dia, Susan. Ens agradaria que ens contares la teva opinió sobre un tema molt recent, el maltracte animal. Bon dia. Gràcies per la vostra invitació. Primerament, m'agrada molt aquest tema que heu triat per comentar i estic molt agraïda per haver comptat amb mi. I a nosaltres per tindre sí. Quina és la teva visió en torno al maltracte animal? És una brutalitat que hi haig encara avui en dia un maltracte cap a un animal, que a més no es pot defendre, però hi ha gent en aquest món que dona suport i exalta aquest maltracte. Suposa que et referiràs a aquelles festivitats on els animals són els implicats, no? Exactament. Les corregudes de bous, la tauromàquia, les fires, on inconscientment per diversió d'altres són maltractats els animals, ja siguin cavalls, ponis o altres. Però molta gent això ho denomina art. Tu què opines i quina solució donaries per previndre que es maltractes o festivitats? Molta gent ho denomina art, segons el seu punt de vista. Però aleshores, art, des del meu punt de vista, pot arribar a ser fins al curs d'un riu, i crec que l'única manera és canviant aquesta visió que té la societat sobre què és l'art en realitat. Moltes gràcies per haver acudit avui a sí i que ens hagis contat el teu punt de vista en relació amb el maltracte animal.